Després del desallotjament del solar del carrer Agricultura el mes de febrer passat, ara s'ha fet fora del carrer Taulat un altre grup de gitanos portuguesos. S'havien instal·lat en una finca de propietat municipal afectada per un pla especial. La majoria d'aquestes persones s'han reubicat en un altre solar al carrer Fluvià en Diagonal, on en aquests moments conviuen 10 famílies en un espai reduït, sense aigua ni llum. Per posar fi a aquesta situació, l'associació Quartmón i 6 entitats més del Poble Nou proposen a l'Ajuntament l'elaboració d'un projecte que doni resposta definitiva a les necessitats més immediates d'aquestes famílies. Segons fons municipals, moltes d'elles ja reben atenció primària, però per a aquestes entitats això no és suficient. La sol·licitud que vam fer tant des de l'Associació de Veïns com d'altres entitats com Quartmón o la parròquia del Sagrat Cor és de que s'articuli un projecte, un programa per la integració d'aquestes famílies a la vida ciutadana. No? I això hauria de passar també per accedir a una vivenda digna. Mentre a la frontera entre el districte de Sant Martí i Sant Andreu, al carrer Santander, hi viuen unes 20 famílies, la majoria procedents del desallotjament del carrer Agricultura i que estan pendents d'una resolució judicial.